El día 10 de desembre se celebra el Dia Internacional dels Drets Humans i estem a l'Ajuntament de València perquè avui s'ha presentat en roda de premsa una sèrie d'activitats que van a portar-se a terme una campanya. I per a parlar-nos d'aquesta campanya ens acompanya Lucía Beamud, és la regidora d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Bon dia, regidora. Pues bon dia. Per què és tan important continuar la lluita per l'acompliment d'aquests drets humans? És molt important perquè d'alguna manera hem de conèixer-los. No? Si no coneixem aquesta declaració dels drets humans, és molt difícil que cadascú de nosaltres puguem defensar els nostres drets. I duguem una sèrie de campanyes entorn a aquesta visibilització dels drets i enguany volíem fer també en aquesta ullada, en aquesta frase dita pels valencians i valencianes, això ho pague jo, perquè d'alguna manera la vulneració dels drets humans no només ho paga una persona de manera individual quan se vulnera els seus drets, sinó ho paguem tota la societat, el conjunt de tota la societat. Volíem en aquesta campanya poder apel·lar, interpel·lar d'alguna manera tota la ciutadania per implicar-se des de l'empatia, des de la sororitat, en la defensa dels drets humans per a totes les persones. En tot això, evidentment, també hem fet diferents accions, com és l'Oficina de No Discriminació i Delictes d'Odi, que va obrir les seues portes el dia 18 d'octubre i, a més, un treball molt intens per part d'aquest govern de cara a la prevenció dels diferents delictes d'odi, la no discriminació i per a la igualtat en si mateixa. No? I ahir estem fent una nova licitació justament de prevenció en tallers educatius als centres educatius que ascendirà a quasi al 1 milió d'euros. Doncs els eixos principals en els que es basen els drets humans, per què és tan important visibilitzar-los i perquè no sols és a nivell local, és a nivell internacional. Evidentment, les conseqüències també de la vulneració d'aquests drets a nivell internacional també té la seva implicació quan estem així a València. Recordem, per exemple, un tema que està molt en el dia a dia, com és la guerra d'Ucraïna. Això també està afectant, evidentment, a cadascú de nosaltres, així a dia a dia a València, però evidentment també hi ha una part també d'implicació, de deure moral i de deure de cara a tota la ciutadania, que és fer de tot el conjunt de la societat pues, fomentar la igualtat. Moltes gràcies, regidora. Gràcies a vosaltres. Ja ho saben, el dia 10 de desembre tots commemorem el Dia Internacional dels Drets Humans.